home, tu vas a Alemanya, saps el que t'espera, llavors ja no és tampoc suportable. Jo vivia a Alemanya, no vaig veure el sol en mesos, i vaig sobreviure bé. Ana'm! Sí que és algun que es veu que té uns palets negres. Mira, aquests. És aviat perquè aquí... Abans d'hora? Per què abans d'hora? Que dic que és d'hora, però... Ah, que és d'hora, vale. És d'hora perquè la Banyeres, no sé si se sap com el comportament de l'arbre. Aquí el mes de gener va entrar el pol·len, ha entrat... No, perquè això és una... El procés és el que toca i l'arbre es veu bé, no? Sí, l'arbre. De fred també? Les zones de fred, sí. Sí, perquè enguany les hem anat... I la pregunta és, la producció d'aquest any depèn... No n'hi va haver molta de producció en aquest cas, llavors es va poder recuperar, en principi. Aquí hi hauria d'haver producció, si no n'hi ha ja... Enguany... Jo entenc que ningú vol perdre les places, i si amb allò que diuen que a la llarga hem de... O sigui, si s'ha d'ampliar la superfície per poc... Escolta, el rec ve, vosaltres d'on... Del pou. El pou està allà? L'aigua top i amb la sequera vas tenir problemes? No, perquè el fet que la gent plegui o que els arbres es pot llançar. Una cosa és que haguessis pogut fer un rec de supervivència perquè no es mogués l'arbre, l'altre és que poguessis... Però queden massa tocats, no és una cosa ja... Sí, però és una cosa d'aquelles que et diuen ens ho va ser, ell ho va ser... Eternament. El rec, per nosaltres, les dotacions que tenim, no és un rec. Tenim unes 25 o coses així. Treballo amb un jardí. Són dos, perquè aquest fet de tenir granja, si pots portar una vida normal, si fos un sol. Quants anys tenen aquests arbres? Aquests deuen tenir, clar, el temps amortitza... Sí, perquè al ser un arbust, ara aquests estan esporgats, al ser un arbust aquí surten rebrots de la soca i es poden aprofitar. És a dir, ara aquí el que farà ara quan prosti, de la mateixa manera que ells creix per dalt, sortiran un setomotoreu, al ser un arbust va anar rebrotant. Com a rebrots, doncs ell va traient rebrots. Escolta, i de... Llavors és de... Josep. I de... Com està el... Ens donen joc que sí que ho puguin demanar. Qui paguem? Quin percentatge paguem del sector? 80, no? 80. Jo no. I també podeu fer el pla, la convocatòria via l'1. Ells han demanat alguna autorització excepcional o no? Quina? No se'n recorda ara quina és. Però i aquestes que hem demanat no n'hi ha cap a ells? No les han demanat El bon els fitos i les excepcions excepcionals. Sí. Perquè tots sabem que els expedients passen per nosaltres, se'n van a Madrid, però arriben a Sanitat i allí la porta un cremestó tampoc posa denegado. No, però ara... Sí, però... Sí, l'ha fet en pits.